proximitat quan tocava el 2008. Les declaracions de l'alcaldessa de Sant Pau de Segúries no s'han acollit bé des del grup de l'oposició i especialment el seu portaveu, que va ser objecte de les principals crítiques. En primer lloc, Joan Solà afirma que tant Dolors Cambres com el regidor i propietari del càmping de la Vila, Adrià Gómez, estan al cas del comunicat de denúncia. I aquí està la prova, que existeix aquest comunicat de denúncia. Sisplau, que no ens vulguin enganyar. En segon lloc, el portaveu de Fem Sant Pau afirma que no se'l pot fer responsable de no aprovar, quan era alcalde, el pla especial per ampliar les instal·lacions del càmping, que és l'origen del conflicte. Es pregunta per què els governs de Convergència i Unió, des de la seva marxa de l'alcaldia el 2009, no ho han fet fins ara. Qualsevol ajuntament, amb qualsevol tramitació d'un pla especial, ho encalla o no vol tramitar-ho, el mateix promotor, és a dir, en aquest cas el càmping, pot anar a urbanisme ell directament i tramitar-ho pel seu compte. Per tant, no hi ha cap interès, o no hi havia cap interès fins ara, per part del càmping, en aprovar aquest pla especial. Per últim, Joan Solà nega que senti cap animadversió respecte al càmping. És més, creu que ja està bé com està. Només reitera que el seu grup ha avisat en diverses ocasions que les coses es podrien fer molt millor en aquest tema. Té el mateix dret el senyor Adrià Gómez, propietari del càmping, a proposar una ampliació, com nosaltres, el nostre grup, a oposar-nos-hi. Estem al mateix dret i això es diu democràcia. Per tant, animadversió, cap. El portaveu de Fem Sant Pau afirma que sempre estaran al costat de l'equip de govern pel bé del poble. Així ho han fet fins ara en altres qüestions. Segons l'oposició, la Fiscalia Anticorrupció de Girona considera il·lícites les obres d'ampliació del càmping de Sant Pau de Segúries.